Avui us expliquem què fer amb els regals que no sabeu on posar. Us ensenyem gent movent l'esqueleta en els millors lip-dubs i flashmobs i us donem uns quants consells per evitar ser víctima d'un crim virtual. Després d'un Nadal carregat de regals digitals, a tots ens agradaria que tornar a l'escola o a la feina fos una experiència comparable a la websèrie americana The Video Game High School, que a través de YouTube ha aconseguit al voltant de 3 milions de visites per capítol. La història va d'un institut per als millors jugadors en un món en què els videojocs s'han convertit en l'esport més popular. La productora d'aquesta websèrie té molts més vídeos a internet relacionats amb els videojocs. Però a més de tornar a la feina amb la quantitat de sopa de galets, canelons, neules i torrons que hem arribat a endrapar en pocs dies, toca cuidar-se una mica. No sempre és fàcil, però Nutrap ens pot ajudar. Avui he vingut al Mercat amb la Marga, la creadora de Nutrap, un servei que ens permet rebre els consells d'un nutricionista a través de WhatsApp. Marga, com va sortir la idea de Nutrap? Mira, jo soc professora d'Educació Nutricional a Blanquerna i sempre estic buscant eines apropiades per l'edat concreta. I vaig pensar, doncs mira, el WhatsApp està utilitzat per als adolescents i els joves, doncs podria ser una bona eina d'educació nutricional, no?, per millorar hàbits alimentaris. Jo sé que vau fer un estudi amb 100 voluntaris, però com funcionava? Mira, primer vam fer una crida al Facebook per buscar els voluntaris, de seguida es va omplir i aleshores, durant un mes, vam estar treballant per objectius. La millora de l'esmorzar, la planificació de la compra... Bàsicament, nosaltres teníem un període establert de comunicar-nos només durant la tarda. Per exemple, aquesta setmana, Judit, vaig a fer senderisme, quin tipus d'hidrats de carboni recomanes, porta't fruits secs o portes hidrats de carboni d'absorció lenta... Ja he fet la compra pel sopar, incloses les magranes. Ara anirem a dinar a un restaurant, així que vull saber quina és la millor elecció de la carta. Escolta'm, quines conclusions vau treure de l'estudi? Doncs mira, vam passar abans un test i després un altre test i vam veure una millora enorme amb el consum de fruites, de verdura, els participants menjaven més peix que carn, realment millora d'hàbits en general. I què ha de passar perquè Nutrap es faci realitat? Perquè de moment només és un estudi. És un estudi que ens ha donat molt bons resultats i ara estem veient a veure de fer un possible servei. Com que encara no està decidit com serà aquest servei, em quedo amb la Marga fent una pluja d'idees a veure si se'ns acut alguna cosa nova. A banda de menjar de forma saludable, després de les festes també ens hem de desenganxar del sofà i de la llar de foc i bellugar-nos una mica. És cert que amb la tecnologia que tenim avui en dia no cal sortir del menjador per fer exercici. Però perquè ho feu encara més ben acompanyats, us ensenyem una altra forma divertida de moure'ns que ens ha portat la tecnologia. Ja us aviso ara que aquí hi ha molt de material, així que recordeu que podeu recuperar tots els vídeos sencers del programa a través del nostre web. Les flashmob i els lip-dub demostren l'enorme poder de les xarxes socials per organitzar accions urbanes i per cantar i ballar en trobades multitudinàries. El periodista Bill Wasik va ser el pioner de les flashmob,
L'any 2003 va convocar un grup de gent en una botiga per preguntar, tots a l'una, el preu d'una catifa. Aquestes accions inesperades reuneixen un grup de gent per realitzar, per exemple, complexes coreografies. Es fan en llocs públics i busquen desconcertar la gent que passa, com en el cas dels viatgers congelats a l'estació Grand Central de Nova York. En aquesta biblioteca acaba d'aparèixer un fantasma. Cap problema, arriben els caçafantasmes. Les flashmob han anat mutant de l'acció efímera a les campanyes publicitàries, com aquest enfrontament pausat entre les forces del Sith i el Jedi. O aquesta campanya de telefonia mòbil, en què els actors estaven camuflats entre el públic. Els lead dubs són vídeos gravats en pla seqüència i amb la gent cantant en playback. El primer el va fer Jake Lodwick, fundador de Vimeo, que es va gravar cantant mentre passejava. Des d'aleshores, escoles, empreses o pobles sencers han fet el seu lead dub. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Els lead dubs són aptes, fins i tot, pels geeks més solitaris que, si no tenen companyia, se la fabriquen amb el Warcraft. Tots coneixem Google, però per arribar a ser el que és avui en dia l'empresa del cercador més utilitzat a la xarxa ha hagut de fer una llarga evolució adquirint aquelles empreses que oferien innovació. Hi ha qui diu que ser comprats per Google és com un somni per una startup. Però és bo o dolent, tenint en compte els fracassos que Google ha deixat enrere? Avui us parlem de les 5 empreses més interessants que formen part de Google. Snapseed s'ha convertit en un dels editors d'imatge per a dispositius mòbils més versàtils i senzills. Gratuït des de la seva compra per Google, Snapseed ens permet compartir directament les imatges modificades. Amb aquesta aplicació, Google pretén plantar cara a Instagram. De moment, però, ho té complicat. I parlant de fotografies, si unim les fotos de molta gent i les integrem amb Google Maps o Google Earth, tenim al nostre abast una potent eina per observar el món que ens envolta. I això fa Panoramio, habilitant la geomarcació d'imatges preses per milers de fotògrafs voluntaris i permetent tours fotogràfics per tot el món sense sortir de casa. En el terreny de la productivitat, QuickOffice és l'adquisició més recent de Google. Text, fulls de càlcul, presentacions i PDFs al nostre abast allà on siguem gràcies a la sincronització amb diversos serveis de dades al núvol. En la lluita per l'entreteniment domèstic, Apple i Google enfronten els seus serveis de Smart TV. Per això Google va adquirir el 2011 la plataforma Sage TV, dissenyada per funcionar en ordinadors Windows, Mac i Linux, amb la intenció d'integrar al Google TV funcionalitats com la gravació de vídeo digital. La realitat augmentada és el futur i per poder liderar aquest mercat, Google necessitarà eines com Beudel. S'ha acabat etiquetar els nostres amics a les fotos. No caldrà recordar més contrasenyes. I tampoc caldrà buscar entre els coixins del sofà el nostre comandament a distància.
El reconeixement de moviments i cares fa de la nostra experiència amb la futura tecnologia de Google un tast de ciència-ficció. Tots fem un esforç tot l'any per portar-nos bé i que els Reis i el Tió ens deixin caure algun regalet. Un pijama, que sempre va bé, un llibre, algun videojoc... Però què fem si ens regalen, per exemple, un peix que parla? Segur que alguna vegada us han fet un regal horrorós i o bé per compromís o bé perquè al final us hi heu encarinyat, us l'heu acabat quedant. Els Reis d'Orient saben que t'agraden els instruments i te n'han portat un munt. Els pots donar a un amic, t'ho agrairà, però també en pots treure uns calarons. Una opció és dur-los a una botiga de compra-venda d'articles. El que és la joguina, el que és el videojoc, el que són productes de nova generació, telefonia mòbil, smartphones, tot això sí que la gent ho renova cada cop més sovint i per això, passades les campanyes de Nadal, es nota més l'afluència d'aquest producte a les nostres botigues. Us han regalat l'última versió de la vostra consola, perfecte. Però què en fem de l'antiga? La guardem en un calaix? El renovar producte et desfàs de l'antic. Però també, encara que sembla impossible, entra molt producte nou i entra molt producte punter. Per exemple, les darreres versions dels FIFA, dels Pro Evolution... Els jocs d'esport es renoven cada any i deixen obsoleta la versió de la temporada anterior. És lògic. No ho és tant que hi hagi gent que vengui ràpidament les últimes novetats. Vull dir, acaben de sortir els iPhone 5 i ja n'hi ha mercat d'iPhone 5. Hi ha molta gent que no ha tingut mai un tipus de producte així, es pensa que tindrà unes prestacions o que li donarà uns resultats i després es dona compte que no és el producte que va amb ells. Aleshores, aquesta persona, l'única opció que té oberta és vendre el producte, perquè un cop ja l'has estrenat no te'l canviaran. Li heu regalat un peluix passat de moda i no li ha agradat? Cap problema, les subhastes d'eBay són una altra solució per donar sortida als regals que no us serveixen. També podeu fer servir webs com Segona Mà, Locuo o moltes altres de semblants. En aquest cas, sou vosaltres qui fixeu el preu. A les botigues de compra-venda, en canvi, tot depèn d'una negociació. Depèn de l'estat, depèn de l'estoc que tinguem. Si és un producte de temporada o no és un producte de temporada, depèn. No hi ha un preu marcat per cada producte. Les negociacions sempre es fan diàriament i en concret amb la persona i amb el producte que t'hi trobes en cada moment. La cultura de la segona mà ha crescut els últims anys. Així que, quan feu un regal i us facin bona cara, sospiteu. És possible que ja estiguin pensant a quin preu vendran aquest fòtil inútil que els acabeu de regalar. Per al primer programa de l'any volíem el perfil digital d'algú molt especial. Per això hem parlat amb l'actriu que aquest any ha donat la benvinguda al nou any a tot Catalunya, la Mercè Martínez. A la Mercè Martínez l'hem pogut veure a moltes sèries de TV3. Plats Bruts, Porca Misèria, Vent del Pla, Ara a la Riera... Però també l'hem pogut trobar al teatre o donant la benvinguda l'any nou, sense anar més lluny, ara fa uns dies. Hem quedat amb ella precisament als platós de la Riera perquè entre escena i escena ens expliqui quin és el seu perfil digital. Mercè, comencem pel telèfon. Quina relació hi tens? Jo amb el mòbil tinc una mica relació amor-odi. Vaig trigar molt a tenir-ne quan van sortir i ara ha passat el mateix una mica amb els smartphones, que ara, si no contestes un mail immediatament, ja és com que et passa, que no vols fer-ho. M'he hagut d'adaptar. També vaig trigar bastant a tenir un smartphone, però ja el tinc i ara, clar, és que no pots viure sense ell. Doncs ja que el fas servir tant, digue'ns, quines aplicacions hi tens? Per mi i per totes les dones despistades d'aquest planeta, hi ha una aplicació que per Samsung és Woman Lock, que apuntes el dia que et ve la regla i el dia que te'n va i et calcula quin dia et tornarà a venir. És la primera vegada a la vida que sé quan em ve la regla. És així de cutre, però és així, perquè m'ho calcula la maquineta. I dels videojocs, què me'n dius? Quins recordes? Jo soc filla única. I al ser filla única tenia dues possibilitats, jugar a les Barbies o jugar als videojocs. Vaig començar allò amb el Big Bean, amb un Commodore, i a casa sempre en vam anar tenint, no? Els meus pares per feina en tenien l'ordinador. Del Silent Hill recordo la por que vam passar. What the hell's going on here? What is this place? Where get all these things? Estàvem tots els companys de pis. Va, posem-lo. I de cop i volta tots estàvem acollonits. No, tira cap aquí, no, tira cap allà. Mercè,
Hem d'admetre que en el món real ja ens han ensenyat a ser força desconfiats, fins al punt que a vegades hem de fer un esforç per adonar-nos que també passen coses bones. En el món digital, en canvi, encara som una mica innocents, i és per això que les estafes i crims més habituals han passat a la xarxa. Com em puc protegir del cibercrim? El cibercrim inclou moltes modalitats. La majoria són crims que ja coneixem del món físic, però a través de la xarxa. Per exemple, l'estafa, el frau, la violació de la privacitat, el robatori d'identitat i l'espam o publicitat no desitjada, entre d'altres. Tots aquests crims tenen una cosa en comú. Comencen a través de la filtració de la nostra informació. Per tant, el que cal canviar per combatre el cibercrim són les actituds que tenim els usuaris amb l'ús de la tecnologia, que sovint s'aprofiten per prendre'ns informació o estafar-nos. La norma principal és no publicar informació a través de la xarxa que no explicaries a un desconegut. Quan diem desconegut, també ens referim a plataformes o xarxes que et demanen informació. Assegura't abans que la pàgina és de confiança, per exemple, amb el certificat digital o el candau d'encriptació de dades. Però les dades que poden servir per cometre cibercrim no només es transmeten a través de la xarxa, sinó que a vegades es troben en documentació que ens envien o que portem a sobre. Hem de protegir les nostres dades també en el món físic, prenent algunes mesures de seguretat, com per exemple denunciar el robatori d'una targeta de crèdit i cancel·lar-la, triturar la documentació i factures que llancem a la paperera, tenir la bústia tancada amb clau i, si som fora, demanar un veí que la buidi de tant en tant, i vigilar a qui donem les dades bancàries i desconfiar especialment si ens diuen que truquen del banc. També cal parar atenció on fem servir les targetes de crèdit, sobretot si som a l'estranger. Aquestes són només algunes mesures, però el més important és fer servir el sentit comú a l'hora de protegir les nostres dades. De totes maneres, si som víctimes del cibercrim, ens hem de dirigir a la justícia o als Mossos d'Esquadra per denunciar els fets. Us hem anat explicant com deixar enrere els hàbits de les festes per tornar a agafar el ritme, però si encara no n'heu tingut prou, la Gina us porta diverses aplicacions per descobrir com menjar bé i triar un bon vi. Fa uns mesos, Apple va afegir la categoria menjar i beure dins de la seva botiga d'aplicacions a l'Apple Store. En canvi, Google Play i Marketplace de Windows Phone encara tenen aquestes aplicacions dins de la categoria d'estils de vida. D'aplicacions d'aquest tipus n'hi ha moltíssimes, per exemple, per fer fotografies al menjar, per saber quin vi marida amb el que estem menjant o fins i tot, quan visitem una ciutat que no coneixem, saber quins restaurants són interessants. Anem a veure'n alguns exemples. Comencem amb aplicacions de menjar. Tots coneixem l'Evernote, que és aquella aplicació per prendre notes i compartir-les. Doncs la versió per menjar es diu Evernote Food. És una xarxa social que permet llegir les receptes de qualsevol, fer crítiques de restaurants i fins i tot fer fotografies i penjar-les dels plats que mengem. Just acaba de sortir una actualització amb un cercador que té en compte la nostra situació geogràfica per recomanar-nos restaurants. Food to You és una aplicació catalana per demanar menjar a domicili. I atenció, perquè també està per Windows Phone. De moment, només funciona a Barcelona, però de mica en mica aniran ampliant el territori. Podem demanar el menjar per especialitats, per exemple, pizza japonesa, africans, paelles, entrepans o fins i tot vegetariana. I si parlem de menjar, a casa nostra també hem de parlar de vins, com per exemple Vinthink, un projecte català que no només és una aplicació per mòbil, també és una web. És una xarxa social per als amants del vi. Podem seguir a usuaris amateurs, que simplement els agrada, o usuaris professionals, com la Meritxell Falgueres, que a mi m'encanta seguir les recomanacions que fa. Hello Vino és una de les aplicacions de vins més populars, però és americana, en anglès. És difícil trobar un vi català dins de la seva base de dades i per això és important fer servir aplicacions de proximitat quan parlem de vins, per dos motius. El primer és perquè els preus estaran en euros i no tindran el preu d'importació. I el segon és perquè trobarem vins de la nostra zona.
numbers. Per acabar, podeu complementar totes aquestes aplicacions que us hem recomanat amb Instagram, Twitter, Facebook, la nova aplicació de Flickr per penjar fotografies o IM, i així ho compartiu amb els vostres seguidors. Tant aquí, al Canal 33, com els dissabtes a la tarda a Catalunya Ràdio, a cada programa de Generació Digital parlem amb emprenedors i visitem startups de casa nostra. Durant tots aquests anys hem pogut comprovar que hi ha molt de talent i el que ens queda per descobrir. Així doncs, pareu bé les orelles tots aquells que busqueu un bon motiu per fer una aplicació. A TV3 teniu una bona oportunitat. Molta atenció a tots els que sapigueu dissenyar i crear aplicacions per a telèfons mòbils. Preneu una nota perquè això us interessa. TV3 i Catalunya Ràdio acaben d'obrir una convocatòria perquè tothom qui vulgui, ja sigui una empresa o un particular, pugui presentar idees per crear noves apps sobre els programes de la tele o de la ràdio. La idea és que nosaltres, des de TV3 i Catalunya Ràdio, hi aportem els continguts i la força a les nostres marques i que ells ens aportin el seu know-how, el seu desenvolupament, el seu disseny i un model de negoci per explotar conjuntament aquestes aplicacions mòbils. Amb aquesta convocatòria s'espera que sorgeixin idees per fer, per exemple, l'aplicació del Polònia, l'APM, el Matí de Catalunya Ràdio o el Generació Digital, per exemple. Caçadors de bolets no té ara mateix una app mòbil i, en canvi, doncs, és un tema que, de fet, ja existeixen apps per buscar bolets i podria tenir sentit doncs, que nosaltres féssim aquesta aplicació. La proposta és, si hi ha un desenvolupador que té aquesta idea de dir doncs anem a fer una app de caçadors de bolets, nosaltres mirarem de posar-hi també els continguts, però el que esperem d'ells és que ens aportin una molt bona idea i una molt bona solució perquè aquesta app realment tingui sentit. Al web de la convocatòria hi trobareu tota la informació necessària sobre aquesta proposta. Per exemple, una de les condicions és que les aplicacions tinguin una versió per iOS i per Android. En tot cas, el que més es valorarà serà l'originalitat. Així que ja ho sabeu, escolliu un programa, penseu una idea per convertir-lo en una aplicació i a treballar. Amb aquesta proposta sobre la taula acabem el programa d'avui. Recordeu que ens podeu trobar a Facebook i a Twitter i que podeu tornar a veure el programa al TV3 a la carta. Avui tanquem amb un darrer vídeo de la productora que us hem mostrat al principi. En aquest cas, recreant un videojoc de carreres de cotxes amb cotxes teledirigits.